No, no, no vull pensar això, vull pensar que, que és difícil guanyar aquesta lliga. No ens pot faltar intensitat, no ens pot faltar ritme, ells l'han posat més avui i no, no ens ho podem permetre. Crec que eh, Crec que costa molt aconseguir els punts, el que no és normal era la puntuació que, que portàvem fins ara i això indica la dificultat que és, que és guanyar aquesta lliga. A camps molt, molt difícils. Hem anat a, a Camp del Getafe, Camp del Rayo, que últimament Eh, doncs ens està costant més generar joc, crear ocasions, bé, avui partit molt intens, ells no ens han deixat estar còmodes pràcticament en cap moment, potser els últims 20 minuts de la primera part hem estat bé, és el partit que requeria avui i bé, no hem tingut pràcticament control, hem abusat de masses passades llargues, bé, en cap moment hem estat còmodes i hem fet, hem fet un mal partit, no, no hi ha cap excusa. Bé, vull pensar que és, que és per la dificultat de la, de la competició, no perquè hem baixat una mica al el, el pistó perquè no hi ha res fet. Hola, Xavi, aquí, Marta Ramon, en directe al Hola. Barça Jugarracú. Eh, dius que vaja, no, re no relaciones eh, el que li passa a l'equip amb, amb una baixada de tensió competitiva. Aleshores, com, com t'expliques que, que es vegin partits en què a l'equip li costi tant generar un joc més consistent i més, i més acord no, amb el que es pot esperar eh, de l'equip i com es pot acabar la lliga amb un millor regust de, de boca? Sí, no, la Lliga no s'ha acabat, la Lliga no, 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 no s'ha acabat. És que aquest és el problema, és que la Lliga no s'ha acabat. És que tu mateix ho has dit, aquí no hi ha res acabat, Vull dir, encara no hem guanyat res. La Lliga s'ha de guanyar, l'hem de mereixer, avui no hem merescut, avui hem merescut una derrota, hem fet un mal partit, no hem estat còmodes, hem de generar més coses, hem d'entendre més a l'home lliure per dins, hem d'atacar més per bandes, hem de ser més intensos, hem de guanyar duels, i avui tot això ho ha fet el Rayo. Això ho ha fet el Rayo, no nosaltres. Per tant, avui emprenyats, enfadats, perquè no és el, no és el partit que requeria en cap moment en aquestes alçades de competició. No? Semblava que el Rayo jugava molt, molt i nosaltres menys. I, no, I això no pot ser. Hola, Xavi. Hola. Jo agraeixo que hagués de, de rellevo. Eh, creus que el partit hauria canviat molt amb Busquets sobre el camp? Bé, no... No, no, no crec, no crec. Bé, és el capità, evidentment, és una, una peça important per mi, eh, sí, i, però sempre pensar en els que no estan, jo crec que és injust, jo crec que els que hem estat hauríem d'haver fet més, jo com a entrenador i els, i els jugadors, no hem, hem competit com, com eh, requeria el partit.